A la Safor i a les Marines, durant el segle passat, la indústria de la pansa va ser un autèntic motor econòmic i una indústria que va transformar el paisatge i les tradicions. Al Llocnou de Sant Jeroni avui s'ha recuperat l'escaldada de la pansa, una tradició perduda des de fa 40 anys. Amparo Salmerón. Este és el raïm escaldat. Ací estarà estès fins a almenys 7 dies. Feia 40 anys que a Llocnou de Sant Jeroni, a la comarca de la Safor, no s'encenia el fornal per escaldar raïm. Tota una tradició, un treball que ve de molt antic, que han pogut conèixer els més joves de la zona. Hem conegut tot el procés, un treball que el Consell ha declarat recentment bé d'interès immaterial de la comunitat valenciana. Amb els més majors del poble i de tota esta comarca hem pogut parlar de com es feia este treball quan ells eren més joves. Pues molt, me'n recorde. Anàvem a tallar el raïm, després de matí mos alçàvem a omplir la caldera i fem foc, i quan bullia anàvem escaldant.